L'olor a pólvora de festa major. La memòria viva. El present en marxa. 4 cadires que prenen la fresca. El petó valent al mig de la plaça. La dignitat de defensar una casa. La motxilla plena per transformar les aules. Desafiar l'especulació amb cols i pastanagues. L'espardenya a punt per fer fora la màfia. L'esperança de vida de la sanitat pública. Un tros de poema pintat a una façana. Les noves veïnes passejant la mainada. Tots els colors. Perquè tots som de casa. La remor de fons d'un tambor i una fàbrica. Abans teixidores, ara precàries. Al carrer la música, al balcó la iaia, que sol es resigna a passar la tarda. Després del cigaló, l'hora de la petanca, les portes obertes, persianes tancades. Aquell dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. L'olor de la pell i l'aigua embassada. Un 4 de 8 que s'alça a la plaça. Entre els carrerons juga la canalla. I no resignar-se a veure què passa. Prendre partit és lluita quotidiana. Amb tots els ingredients, reinventem Igualada.